Finalment, hi haurà marxa nadalenca a Olot. Ni els problemes de salut d'alguns organitzadors han pogut amb aquesta tradició olotina, que finalment es farà el proper diumenge 28 de gener. Amb sortida i arribada al Museu dels Sants, les inscripcions per la cursa i la caminada es poden fer presencialment fins divendres 26 a les 8 del vespre a la botiga Pico Colot, a la plaça Catalunya i també al web www.marxanadalencaolot.com. El dia de la prova es podran fer inscripcions fins a les 10 del matí. Com habitualment, hi haurà dos recorreguts, el de la cursa més competitiva i el de la caminada per a la gent que vulgui participar sense ànim de competició. Personalment, jo sóc organitzador d'esdeveniment esportiu i cultural, visc molt a prop d'aquí Olot i quan he sentit a dir que aquesta marxa podia desaparèixer, doncs de seguida em vaig posar en contacte amb en David, que ja havíem treballat anys enrere, havíem treballat junts, i li vaig explicar, intentar mantenir, a veure si hi havia la possibilitat d'intentar mantenir aquest projecte. Degut que ja coneixia alguns comerciants també que estaven interessats a tenir algun tipus d'esdeveniment esportiu en el qual volien participar, doncs de seguida em vaig posar en relació amb ells i els hi va semblar bé el projecte. De fet, és per això que la marxa ha pogut tenir aquesta continuïtat. Un euro de totes les inscripcions realitzades anirà destinat a Càritas Olot. El preu de la inscripció és de 7 euros a la marxa competitiva i dona dret a obsequis. La caminada està oberta a tothom de forma gratuïta. Qui vulgui pot fer la caminada i emportar-se els obsequis a un preu de 3 euros. La xurreria Jofre convidarà els participants a xocolata calenta i xurros.